en aquest acte en suport a en Franz i l'Adrià, que són dues de les persones que van ser detingudes al llarg de tota la setmana de mobilitzacions en suport a Can Vies, ara fa exactament 3 anys. Aquestes persones, més d'una vuitantena, més de 25 procediments judicials oberts per tots aquells fets, doncs s'han anat enfrontant a judicis, judicis en els que hi ha hagut petició de pena de presó de fins a 7 anys en alguns casos. En aquest cas els demanen 3 anys i mig de presó, i judicis en els que ja hi ha hagut algunes condemnes. Per recordar-ho també, l'últim cas, el d'un jove condemnat a 1 any i mig de presó que l'han obligat a complir aquesta pena de presó a la Model des de fa un mes i mig. I per tant estem davant d'una sèrie de situacions en les que s'ha aplicat doncs una doctrina penal molt dura contra tots aquests joves i aquestes joves. Una doctrina que contrasta amb la que s'aplica en d'altres casos. Hi ha un greuge diferencial molt gran que més endavant doncs us podrà explicar l'advocat David Aranda, que ens acompanya, i que situa tots aquests casos doncs clarament en una penalització doncs molt política, no? Per analitzar aquells fets, per veure doncs què va passar aleshores, què ha passat al llarg d'aquests anys i com ho han viscut els protagonistes, tant les víctimes d'aquesta repressió que es va viure en aquell moment, com els protagonistes de Can Vies, del centre social que va ser l'epicentre de totes les protestes, i d'altres persones que, directa o indirectament, han estat implicades en les mobilitzacions posteriors o en les en els mecanismes per la denúncia d'aquesta repressió, doncs ens acompanyen avui en aquest acte en Rubén Molina, del Centre Social Can Vies, en Víctor Serri, que és fotoperiodista de La Directa, Mireia Bahí, diputada de la CUP Crida Constituent al Parlament de Catalunya, en David Aranda, d'Alerta Solidària, i, òbviament, l'Adrià i en Franz, que són aquests dos joves que són estudiants de la Universitat Pompeu Fabra, eren, i que s'enfrontaran a aquest judici el proper dia 20 d'abril. I sense més, doncs, passo la paraula una mica cronològicament des del moment dels fets fins a l'actualitat, amb els esdeveniments que s'han produït, doncs, a les persones que ens puguin anar situant en tota aquesta sèrie d'esdeveniments i que ens expliquin doncs, com es van produir i com ho valoren, no? En primer lloc, doncs, us passo amb en Rubén Molina. Per parlar del cas de Franz i l'Adrià, hem de fer-ne una breu repàs, no, del que significa que estan unint la CUP, com les entenen el cas de Can Vies, que acaba passant el desallotjament, l'efecte Can Vies, que és el que provoca aquest cas repressiu, no? Podríem dir que el moviment CUP ja sorgeix com un moviment de conflicte, no? Perquè la pròpia idea és desafiar la legalitat, no? De desobeir les lleis que prioritzen una propietat privada davant d'un dret com l'habitatge o el dret de reunió o de crear altres espais que vagin al marge del que entraven les institucions. I això neix, tot i que les situacions als 80, sí que a finals dels 90, no, pues explota una mica tot un seguit de cercles i joves que acaben vinculant-se a través d'aquests espais, com si diguéssim, d'autonomia política, i acaben generant un espai polític que no entrava dintre del que s'havia institucionalitzat durant els últims anys, no? També, sobretot des de l'esquerra i altres moviments polítics que començarien a tenir més força, no? Com l'ecologisme, el feminisme, etc. En aquests anys finals dels 90 és quan s'ocupa Can Vies, el 97, que segueix una dinàmica molt semblant. Ja des dels inicis sempre el moviment CUP ha tingut, no, aquesta
aquesta confrontació constant amb el poder, perquè és un desafiament a l'ordre mateix. Durant bueno, la repressió Muñoz ocupa ha patit diverses onades, no? Des de que durant els anys 2000 podríem dir que la bombolla immobiliària, etc., que es va vendre com un discurs omnipresent en què tot anava funcionant molt bé, s'havia d'invertir en pisos, etc., sí que es deveu una mica com una resistència tan discursiva com a la pràctica contra l'especulació als barris. Però centrant més en el que suposa els últims anys, no? Sobretot a partir de l'esclat de la crisi, que l'esclat de la crisi ha acompanyat, no?, d'aquest intent de les classes dirigents per intentar, pues, acabar d'exprimir una mica més a les classes més populars, no? Pues, a partir d'aquest moment veiem com des dels diferents governs que n'hi ha, tant l'Ajuntament, Generalitat i Estat Central, no? Pues, hi ha un seguit de polítiques, no?, que, bueno, que no detallaré perquè per tothom conegut, no?, però que comença a apretar a nivell econòmic, polític, etc., a totes aquestes classes. Llavors, el moviment Ocupa sí que el situa dintre d'aquest ventall que podríem dir espais de dissidència, i és contra els que es comença a aplicar unes polítiques repressives. Són ben visibles a partir de la Conselleria d'Interior, presidida per Felip Puig, no? Comença a implementar un intent de tolerància zero contra les ocupacions, no? I bueno, fa famosa la frase que anomena quan es produeix el desallotjament del cinema de Via Laietana, que havia de ser la casa de la vaga el 27 de gener del 2011, no? Que va dir anirem fins on arribi la llei i una miqueta més. I en aquesta confrontació social que hi ha des del 2011, que també es produeix el 15M, no? Que és com un gran moment d'efervescència política i d'espais de dissidència, doncs comença a haver una confrontació constant. El moviment Ocupa aquí és només un dels moviments, no?, que s'enfronta aquí a través de l'organització popular en aquest intent, no?, pues tant de retallada social, de retallada de drets. Veiem també com s'implementa una política de retallada contra tot tipus d'organització que es cristal·litza, pues, amb casos repressius com els de Pandora, contra les vagues generals, etc. I dintre del que fa l'Ajuntament, no?, també implementa una política de repressió i intentar acabar amb tots aquests espais de dissidència que portaven una llarga trajectòria, no? I trobem una persecució a aquells espais ocupats. Des de l'Ajuntament, per exemple, de Xavier Trias, es genera una oficina d'ocupació per tal de una oficina per assessorar a propietaris de cara a desallotjar i agilitzar processos de desallotjament de totes aquelles cases que no tenien, no?, denúncia dels propietaris, no?, perquè o estaven, no tenien interès en aquella propietat, o estaven en litigis d'herències, etc. Llavors trobem que genera tota una sèrie de maniobres per intentar quedar amb aquests espais de dissidència que eren un dels espais que estan utilitzant encara a fer front a totes aquestes mobilitzacions socials. No només això, sinó que també s'intenta ofegar tots aquests espais, no?, a través d'una política de tancar i presentar a través de les eines de l'Ajuntament, que era la Guàrdia Urbana, amb una persecució cap a aquests espais amb l'excusa que no tenien llicències per fer activitats obertes al públic i tal. Però que sí que es veu que durant aquest temps es segueix una política diferenciada segons els districtes. Hi ha districtes com Sant Andreu o districtes on ja aconsegueixin un nivell de confrontació, d'una realitat de contestació potser més baix, amb simplement una tolerància zero, no? Hi havia activitats que s'havien fet a centres socials com Distrito 6, La Revoltosa, etc., que al no tenir llicències, pues, s'enviava una carta amenaçadora i la Guàrdia Urbana, a una hora abans d'aquells actes, i blindava l'espai per impedir la realització d'aquestes activitats. Aquí a Sant sí que ens vam trobar amb un intent d'implementar aquest tipus de polítiques, però que va ser contestada, no?, i pues, buscant el recolzament de les altres entitats del barri, que no eren pròpiament ocupes, però sí que estan dintre d'aquesta xarxa que suposava un espai de resistència, i van aconseguir aturar-lo. I més enllà d'això sí que ens trobem amb aquesta ofensiva
que va continuar i van produir com que els principals centres socials de diferents barris es veiessin amenaçats. El que va comportar que també tots aquests espais ens comencéssim a coordinar, no?, i per donar respostes. En tema de les llicències, per crear una assemblea de tots els espais afectats, tots els altres que donaven suport, per intentar tenir una xarxa de resposta. I per altra banda, tot el tema dels allotjaments, que comença 2012, no?, i que podem veure, per exemple, diferents cases com la Rimalla desallotjada, el Barrilònia, el centre també desallotjada sense cap ordre de desallotjament, la Carboneria també, no?, i es veiem com una escalada de repressió contra aquests espais. També cal dir que aquesta repressió, aquesta conflictivitat, no és una cosa que se centra únicament en el moviment Ocupa, sinó que es podria extendre a tot un seguit de mobilitzacions que durant aquests anys van escalant cada cop més en la tensió social i que acabaran una mica, bueno, acabaran no. Tindran el seu punt més àlgid en el desallotjament de Can Vies. Per exemple, el febrer del 2014 es desallotja la Carboneria, que acaba amb manifestacions també en conflicte amb la policia, hi ha diferents vegades d'estudiants que també acaben amb uns conflictes bastant força al carrer, i al maig del 2014 és quan ens trobem amb el desallotjament de Can Vies, no? Des de Can Vies sí que veiem, bueno, i des d'altres espais, no?, sí que es era conscient d'aquesta escalada, no?, d'aquest intent d'acabar amb tots aquests espais que havien servit per començar a teixir resistències a aquestes polítiques econòmiques neoliberals, d'intentar esclafar cada cop més les classes més populars, i per això mateix es veia com que el desallotjament de Can Vies podia suposar un punt d'inflexió, no?, perquè sí que és cert que s'havien desallotjat cases que feien una feina social molt important, tant política com social, però també es podia suposar un punt d'inflexió perquè era una casa que en aquell moment portava 17 anys ocupada, de les més antigues de Barcelona com a centre social, i que també a nivell de feina i d'enxarxament polític i social que hi havia al barri, no?, doncs era una de les que pues, podia tenir més significació. Dintre de la història de Can Vies, no?, porta una història de litigis judicials que comencen el 98, un any després de la seva ocupació, que en un primer moment, no, perquè en altres 90 el context social i polític era diferent, la visió que hi havia de l'ocupació, es retira la denúncia, però en canvi en els anys 2000, no, la bombolla immobiliària, es comença una nova, no, onada d'amenaces contra aquest espai amb un seguit de demandes que, tot i perdre la primera, acabaran el 2014 amb la resolució definitiva de la demanda de desallotjament. Per fer front a aquest desallotjament es va crear una plataforma de suport a Can Vies que vinculava tota una sèrie d'espais, entitats, col·lectius, etc., que no formaven pròpiament part de Can Vies, sinó que eren espais del barri que veien la necessitat que aquest espai continués. I des d'aquesta plataforma van fer diferents accions, no? Pues des de mobilitzacions al carrer, donar suport a les mateixes mobilitzacions que feia Can Vies, que va ocupar diverses oficines de TNB, la pròpia oficina de l'alcaldia de Sants, pues van fer com accions com encerclar el districte, bueno, aquesta plataforma va des de caos fins a partits polítics, etc. I aquesta plataforma sí que va tenir contactes amb l'Ajuntament de cara a intentar aturar el desallotjament. Unes converses que van ser del tot infructuoses, perquè l'única intenció del regidor del barri era comprometre-se a la cara i intentar mostrar al barri que hi havia hagut algun tipus d'intent de buscar solucions, però el cert és que no hi va haver mai cap tipus de proposta que busqués una solució a que Can Vies pogués continuar, no? I simplement era un intent de fer veure que intentant buscar alternatives quan mai va ser el cas, es va demanar que també parlant d'ells, no?, que retiressin l'amenaça que hi havia de desallotjament, i no ho van fer, i l'únic que van fer va ser presentar una oferta que era que marxessin d'aquí i després ho pagaríem si podrien tornar o no, per unes suposades obres de millora i tal, que lògicament van tenir la immediatament. Vist el cas, sí que des de l'Assemblea de Can Vies va decidir fer resistència, una resistència que sí que potser veia poc probable que pogués evitar el desallotjament, no?, ja que l'Estat, a través dels seus cossos repressius, té totes les eines disponibles, no?, de cara
a desmuntar qualsevol tipus de resistència pacífica que es planteja venir dins de l'espai, però sí que buscava la visibilitat, no? De que nosaltres estem aquí i que no pensem abandonar l'espai i que la nostra intenció era continuar amb el projecte. Això va cristal·litzar el dia 26 de maig, que es produeix el desallotjament, i a Canvies en aquell moment hi ha 12 persones a dins resistint, de les quals 6 estaven en diferents posicions de resistència, 2 al terrat, entubades entre elles, 2 més en diferents posicions a dins, i 2 persones que es van ficar dintre d'un petit búnquer fet de formigó amb bombones de butà per intentar que no s'estrellés de dins. Cosa que els Mossos van aconseguir treure-les amb un seguit d'amenaces i de pressions psicològiques. El que sí que vam aconseguir, no, a través d'aquesta visibilització i el moment de gran tensió social que es vivia en aquell moment, va ser que la resposta que es donés per Canvies fos molt més gran que no només el rebuig que se sentia per part del barri i d'altres espais de la ciutat, no, per acabar amb aquest espai. Sí que Canvies va acabar de significar, com si diguéssim, una confrontació clara dels poders fàctics, no, que havien estat tot aquest temps retallades, d'atacs constants a les classes més populars, no? Era com la visibilització d'aquests atacs, no, contra una gent que portàvem aquí 17 anys amb una connexió i amb un enxarxament al barri, amb tot tipus de col·lectius i d'entitats des de feia anys, no, que se sentien com a propi aquest atac. I això va esdevenir, no, el que va conèixer com l'efecte Canvies, no, que va durar 6 dies, des del dilluns que va produir el desallotjament fins al dissabte, que es va tornar a entrar, i que va comportar, pues, que es fessin un munt de concentracions arreu dels països catalans. Va comportar també diferents manifestacions nocturnes aquí al barri que van acabar amb confrontacions amb la policia, no, que intentava controlar tot aquest flux de solidaritat. I desgraciadament, no, tot i poder guanyar l'espai, sí que significa també que l'Estat utilitzés totes les seves eines, no, per intentar aturar aquestes mobilitzacions, no? Sí que veiem que a partir del tercer dia va augmentar de forma exponencial el nombre de detencions, no? En els 2 primers dies van produir 8 detencions i en el tercer, quart i l'últim, el dissabte, no, es van produir la gran majoria amb un intent, no, d'intentar aturar la solidaritat a cop de porra. Sí? Sí? No, simplement comentar que després del desallotjament sí que i recuperar l'espai, l'activitat va continuar, vam poder recuperar l'espai malgrat passar un any reconstruint i refent tot el que l'Ajuntament havia tirat, que és, bueno, una part la vam netejar i vam convertir en aquest pati, i l'altra part que va quedar mig enderrocar, pues vam tenir tot un any de reconstrucció per adequar i tornar a fer les activitats que avui dia, com podeu veure ara mateix, no, pues continuar, pues, fent activitats, tallers en la seu de diversos col·lectius, no, i servint com un espai de lluita al barri. Això ja acabo i passo la paraula. Un petit apunt només en relació al que comentava el company sobre la plataforma en suport a Canvies que es va crear. Jo vaig tenir, no sé si dir-ho, la sort o la desgràcia de participar d'una de les reunions que es va fer amb el regidor en aquell moment, en Jordi Martí, i entre altres coses, doncs ens va fer afirmacions com que no estàvem davant d'un problema social, sinó que estàvem davant d'un grup de delinqüents, referint-se a la gent de Canvies, i que això ens ho deia una persona que, segons ell, dintre del seu partit era una de les persones més progressistes, que textualment ens va dir: a mi dintre de Convergència em consideren com si fos de la CNT. Això va ser una de les frases que ens va deixar anar en aquella reunió. Només recordar que el seu company de partit i mà dreta de Jordi Martí, Antoni Vives, ara mateix sí que està sent considerat com un autèntic delinqüent perquè està sent investigat per diferents causes de corrupció en relació a l'urbanisme al Ciutat de Barcelona. I bé, enllaçant una mica amb el que ens explicava en Rubén, doncs arriba aquesta fase
repressiva de tota la setmana de lluita per la defensa de Can Vies, i companys i companyes com els d'Alerta Solidària doncs, afronten, i d'altres col·lectius antirepressius, com Acció Antirepressiva de Sants, doncs afronten aquesta situació, i bé, passo la paraula a David Aranda, que ens explicarà doncs, la seva visió de tot el que va passar i del que s'ha esdevingut posteriorment. Molt bé, gràcies. Gràcies en primer lloc a totes per venir. Crec que és un plaer veure a tanta gent i tantes cares conegudes un dia com avui. Bé, i en primer lloc, abans de començar pròpiament a parlar, sempre m'agrada fer un petit aclariment previ, i és disculpar-me per si en algun moment dic alguna cosa que no se m'entén. És una qüestió de formació professional, perquè si el dret és una cosa, és llenguatge, és jurisdictio, i per tant, si els advocats tenim la sort o la desgràcia de tenir el monopoli del dret, és precisament perquè parlem aquest llenguatge, no és per res especial. Llavors, si algun moment dic alguna cosa que no s'entén, espero que em disculpeu. Bé, abans d'entrar a parlar de Can Vies i dels procediments de Can Vies, m'agradaria parlar una mica del context, una mica en què es dona la repressió a l'ocupació, i és que realment la repressió al moviment Ocupa, diguem que és una rara avis, una cosa especial, estranya, que sorgeix a partir dels anys 90, perquè abans no s'havia reprimit pràcticament mai. I dic pràcticament mai perquè el primer cop que reprimeix ocupar un immoble, és a dir, treure-li la possessió d'un immoble al propietari, és el 1859 a Nàpols, amb la repressió dels camperols que ocupaven terres com a protesta per una determinada situació política. Després ens ho trobem a l'estat espanyol, que s'utilitza per primer cop amb el Codi Penal del 1929 de Primo de Rivera, i que s'utilitza precisament també per reprimir els camperols. I després, durant el franquisme, aquest delicte, aquest tipus penal desapareix i no torna a aparèixer fins a l'any 95. Llavors, per què torna a aparèixer l'any 95? És a dir, per què el franquisme no tenia la necessitat de perseguir i de protegir la possessió per la via penal, perquè entenia que ja hi havia suficients mecanismes en el dret civil? Per què el legislador, entre cometes, demòcrata, ho introdueix a l'any 95? Doncs bé, ho introdueix a l'any 95 precisament per una qüestió de reprimir la dissidència política, perquè ells entenien que tenien un problema al vell mig del capitalisme, al vell mig de la propietat privada, perquè començava a qüestionar-se per part del jovent la necessitat d'espais a les ciutats, la necessitat de reapropiar-se del bé comú, i dos, el qüestionament a la propietat privada, la sacrosanta propietat privada. I per tant, es trobaven amb un problema també. Es trobaven amb el problema de que molts propietaris que veien ocupades les seves vivendes, els seus béns immobles, no feien res. No feien res perquè senzillament tenien un bé immoble abandonat i passaven olímpicament d'emprendre cap mena d'acció legal per protegir aquell bé immoble. Llavors, què va intentar fer l'Estat a partir d'introduir-ho al Codi Penal? Que llavors la policia podia venir i actuar d'ofici i obrir-te un procediment judicial sense que el propietari hagués tingut res a veure pel mig. És a dir, podia agafar la policia en el moment que tu estàs ocupant i entendre que era un delicte flagrant i, per tant, fer-te fora del que estava intentant, el que en aquell moment estava a punt de ser casa teva o un espai al que tu li anaves a donar vida. O podien obrir-te un procediment judicial que podia acabar amb un desallotjament sense que el propietari tingués necessitat de contractar un advocat i interposar una demanda judicial. I no només tenien la necessitat de poder actuar d'ofici, és a dir, poder actuar el propi Estat pel seu propi pes, sense necessitat d'intermediar propietaris, advocats, demandes judicials, sinó que també tenien una necessitat d'etiquetatge, perquè si el dret penal també és alguna cosa, és la capacitat d'etiquetar les persones de delinqüents o no delinqüents, aquells que compleixen la legalitat i aquells que no compleixen la legalitat. Al cap i a la fi, el fet de ser delinqüent no és una cosa intrínseca amb la que es neix, sinó és una cosa que t'etiqueta la legalitat. És a dir, és la llei qui decideix qui és delinqüent i qui no és delinqüent, no és res especial.
i no és res natural, ni és res biològic, ni és res social, és una cosa purament legal, és una ficció legal. I per tant necessitaven recórrer a aquesta ficció legal per etiquetar aquells joves que estaven qüestionant la propietat privada i que estaven construint formes de socialització alternativa com a delinqüents. I en aquest context així una mica general, Can Vies a la ciutat de Barcelona era un símbol. Una ciutat de Barcelona que havia desplegat unes determinades polítiques municipals per fer front a l'ocupació de diverses maneres. De fet, i aquí hi ha una hipòtesi que m'aventuro a explorar, però no sé fins a quin punt pot ser real, i és que crec que l'Ajuntament de Barcelona va començar a implementar més polítiques de joventut en aquells barris que tenien un moviment ocupa fort que no en aquells que no tenien aquest moviment. Per què? Perquè necessitaven cooptar part del jovent dintre del seu paraigües per evitar que caiguessin en mans de la delinqüència ocupa. Llavors, en aquest context, com deia i com apuntava el company, Can Vies era un símbol. Era un símbol d'aquell moviment ocupa que va sorgir a finals dels 80 i sobretot a partir dels anys 90, i tenien la necessitat perquè tenien aquesta espina clavada. I a més, en una època en què Barcelona cada vegada es tendeix a buscar l'acumulació de capital a partir del turisme. Eliminades determinades possibilitats d'acumulació de capital a partir d'uns determinats sectors productius o intel·lectuals, s'explota cada vegada més de determinades formes de turisme, i coincideix que volen desallotjar Can Vies en el context en el que es comença a instal·lar l'AVE, que arriba aquí a Sants, i que es vol remodelar aquest determinat espai amb una intenció clara de cara al turisme i de cara a intentar rentar la ciutat de cara a les persones que venen per qüestions turístiques. I jo crec que, entre cometes, no sé, crec, des de la meva humil opinió, que la qüestió de tot plegat ve per aquesta determinada estratègia. I llavors, el desallotjament de Can Vies, que el company ja ha apuntat algunes qüestions i tampoc em vull extendre gaire amb tot plegat. Sí que és veritat que va ser una jornada amb molta repressió, amb detencions completament aleatòries, i encara que no fossin aleatòries tampoc estarien, per mi, tampoc estarien justificades, perquè ells van ser qui van provocar que el barri de Sants cremés. És a dir, no han de buscar falsos culpables, perquè el que van fer produint aquelles detencions va ser buscar falsos culpables, perquè realment els culpables de que el barri de Sants cremés va ser l'Ajuntament de Barcelona, no les persones que s'estaven manifestant per mantenir aquell espai. I ens trobem en uns procediments judicials que comencen amb 3 dies de detencions i que fins i tot arriba a entrar una persona a presó, el Sergi, amb una interlocutòria d'entrada a presó que era, diguem, per no dir altres paraules, vomitiva, en què la jutgessa, si no recordo malament, em sembla que era el jutjat d'instrucció 14, però no estic segur, va dir: ¿No ven ustedes que Barcelona está quemando, que está en llamas? Algo habrá que hacer. Repetint arguments que ja s'havien utilitzat per empresonar altres companyes quan la vaga general. I bé, s'inicien tots aquests procediments. Els primers judicis van ser judicis durs, perquè van arribar al cap de poc de tots els fets. Em sembla que els primers van començar al cap de poc més de mig any, i fins i tot amb condemnes de 3 anys de presó. De moment, l'única persona que ha entrat a presó és el company que va entrar fa un mes, amb una condemna d'un any i mig de presó. I el jutge que el va fer entrar a presó va utilitzar l'argument que tenia una condemna penal a França, una multa penal a França. És la primera vegada que em trobo que creuen les bases de dades europees amb aquesta facilitat. És a dir, mai m'havia trobat que haguessin creuat dades d'antecedents penals a Itàlia, França, Alemanya. No m'explico per què aquest cop
aquesta xarxa europea i aquestes bases de dades europees han funcionat amb tanta eficàcia. Estic segur que aquestes bases de dades no funcionaran amb tanta eficàcia amb intercanviar informació amb Suïssa amb altres supòsits. Però bé, al respecte de tot això també cal dir que les primeres condemnes van ser 3 anys i que estan suspeses, i que estan suspeses pendents d'un recurs del Constitucional i un altre està pendent de demanar al govern espanyol, de l'estat espanyol, que suspengui la pena, és a dir, que no, diguem, que no apliqui la pena. Igual que fan amb molts casos de corrupció i de tortures, s'ha demanat això. Però les meves esperances en que l'estat espanyol indulti aquestes persones són relatives, perquè ja hem vist que la figura de l'indult només serveix per casos de corrupció, per casos de tortures i per casos de maltractaments en seus de detenció de llibertat. I bé, no em vull extendre més, ho deixaré aquí repetir simplement que moltes gràcies a totes per venir i ha estat un plaer parlar davant de vosaltres. Doncs bé, en aquest context i en les situacions de repressió com la que ens ha explicat en David, doncs hi ha diferents camps en els que es pot actuar per visibilitzar, per denunciar, per assenyalar irregularitats o abusos, i un d'aquests camps doncs també és el camp institucional, no? Veure quines eines, quins mecanismes, com es pot aconseguir des de les institucions doncs posar sobre la taula aquestes denúncies d'irregularitats, d'abusos i d'impunitat de les que parlàvem, no? Això és una de les coses doncs que li demanarem que ens expliqui a la Mireia Vehí, diputada de la CUP Crida Constituent i membre de la Comissió de Justícia i Interior del Parlament de Catalunya i per tant amb experiència en aquest àmbit de dret penal, de la repressió i de l'actuació de les forces de seguretat del nostre país. Bé, en primer lloc, gràcies per ser tantes. És molt important que en tots aquells casos repressius no deixem de ser-hi i de ser moltes i de ser totes les que puguem. I això és molt important perquè la repressió precisament va a individualitzar, a trencar i a aïllar moviments i organitzacions polítiques. I si alguna cosa fem tant des del moviment Ocupa com des de totes les organitzacions de l'esquerra transformadora, precisament és al revés, no? És construir comunitat. I és construir allò que la Marina Garcés li diu al nosaltres. El nosaltres entès com aquella comunitat que va més enllà de tu, que fa més enllà de tu en una direcció comú i que a més és amb aquella gent amb qui tu et trobes a les barricades quotidianes, no? A la teva vida quotidiana i en aquelles lluites diverses que tens en la teva vida petita i de cada dia, no? I per això és tan important que quan hi ha casos d'aquest tipus i que quan hi ha casos repressius fem el nosaltres, no? Que precisament la repressió és allò que va trencar. Què es pot fer des de la institució? Bé, em sembla que en aquest espai no cal que digui que el que es pot fer des de la institució té molts límits i més quan parlem de repressió i de repressió política, com en aquest cas, no? El primer que nosaltres tractem de fer és debat ideològic, no? És a dir, el que primer que nosaltres tractem de fer és combatre ideològicament una mica els mitjans i els relats de l'ordre, no? I aquests dies s'ha vist amb l'acció de RAN que van fer davant de la seu del Partit Popular posant unes urnes i que nosaltres portem doncs, des de que la gent de RAN va fer l'acció sentint el Parlament com es repeteix com un loop, que són violents, que això és intolerable, que hem atacat un partit democràtic, etc. Evidentment, posant arran la CUP tot allà al mateix sac i sense cap tipus de distinció d'aquestes. I nosaltres què fem aquí? Doncs combatre ideològicament ja no només el dir jo estic orgullosa del que ha fet aquesta gent i donaré la cara pel que ha fet aquesta gent, sinó anar una mica més enllà, no? Anar a combatre el concepte en si de violència. Reflexions que nosaltres tractàvem de fer és una de les generacions més castigades per la crisi, una de les generacions que ha nascut en un cicle econòmic més dur i amb un cicle de desigualtats més dura
que es dedica a posar urnes davant de la seu d'un partit i se'ls diu violents, és que s'està fent un mal càlcul de futur. Perquè si el que aquesta gent que fa és posar urnes en el context estructural en el que vivim, el càlcul que s'està fent des de l'ordre és un mal càlcul, diguéssim. I fixeu-vos que des de Can Vies o des de les vagues generals que vam tenir a l'acció de RAN de l'altre dia, les pràctiques són molt diferents, però tota l'estona és la mateixa cantarella, és la cantarella de la violència, de la condemna, d'això és intolerable, etc, etc, etc. No? I és que és, per l'ordre és molt important disciplinar totes aquelles manifestacions que qüestionin qualsevol aspecte del sistema i d'aquella estructura que aguanta i continua, perquè si disciplineu a uns, els altres deixaran de fer. No? Llavors, per això nosaltres creiem que és tan important el combat ideològic, no? el rebatre, el combatre, el contraposar. I el contraposar sense... No? Una de les coses que primer que et demanen és que condemnis. Condemneu els fets de Can Vies, els fets de la vaga general, els fets de RAN, els fets... Estaries tot el dia condemnant qualsevol cosa que qüestioni el més mínim l'ordre establert. I clar, aquí el que nosaltres hem de fer és donar la volta tota l'estona, a vegades ens en sortim més i a vegades ens en sortim menys. No sé si us en recordeu quan hi va haver tots els fets de Can Vies, que ja des de la broma la gent parlava dels drets dels contenidors, no? Perquè eren molt més importants els contenidors cremats que hi havia hagut en aquesta ciutat que les taxes d'atur juvenil o que el que significava aquest espai pels moviments socials de la ciutat i per la contrahegemonia política d'aquesta ciutat. No? Llavors, una de les altres coses que té aquest combat ideològic és el qüestionar determinades gestions de l'ordre públic, no? Gestions de l'ordre públic totalment punitives, en el que s'entén que qualsevol manifestació que s'escapi dels límits en el que la ciutat sigui un espai de pas, un espai vinculat a la producció, al treball i al capital, però qualsevol cosa que qüestioni aquests usos s'ha de reprimir, no? I s'han de reprimir els centres socials ocupats, s'han de reprimir els manters que venen al carrer, s'ha de reprimir qualsevol manifestació espontània que faci dels carrers de la ciutat un lloc on viure, no? Un lloc comú, un lloc on fer-hi vida. I aquí ens en sortim més o menys, però una de les coses, jo crec que des de la CUP al Parlament s'ha fet més ben fet en aquest sentit, va ser la comissió de les pilotes de goma. Arran d'una agressió, bueno, de l'accident de l'Ester Quintana a la vaga general del 2012, sí? Es va obrir la comissió de les pilotes de goma. No? I allò va ser molt important perquè precisament va aconseguir posar el debat mediàtic del país determinades pràctiques i determinats armaments que estaven utilitzant el cos de Mossos d'Esquadra. I això no és fàcil, perquè això precisament és guanyar el relat, guanyar aquest combat ideològic i dir, escolti'm, aquesta gent està duent a terme una sèrie de pràctiques que no són tolerables i, per tant, s'està fent una gestió de l'ordre públic totalment punitiva, repressiva i dirigida a desarticular qualsevol cosa que qüestioni. No? I l'altra cosa que nosaltres tractem de fer en aquest combat ideològic és aportar la reflexió. Ja no, quan jo dic de combat ideològic no només parlo de dins del Parlament, perquè la Comissió d'Interior és impossible fer gaire res, diguéssim que estàs amb una sèrie de gent que no et vol escoltar, que té uns altres paràmetres i que tampoc li interessa el més mínim el que tu plantegis. Parlo de debat ideològic també doncs, als mitjans, a les ràdios, a les televisions i una mica tota aquesta projecció pública que tenim nosaltres. No? Una de les altres coses que tractem de traslladar és que la política, que segrestar la política només a les institucions és una lectura que ni és adequada ni és desitjable. La política és a tot arreu i la política es fa quotidianament. I espais com Can Vies, espais com qualsevol dels centres socials ocupats del país, espais com qualsevol dels ateneus i casals del país, espais com qualsevol reunió de gent decidint sobre qualsevol aspecte de la seva vida de manera col·lectiva, és política i, per tant, aquesta gent ha de ser interlocutora. No? Jo recordo quan hi va haver els fets de Can Vies que en Trias deia jo no penso interlocutar perquè primer que no tinc interlocutors i després que mentre hi hagi aldarulls jo no penso interlocutar amb ningú. No? I aquí hi havia dues lectures a fer. Ens estava dient que la gent que estava ocupant aquell centre social i que estava defensant aquell espai i tota l'altra gent de la ciutat que també venia perquè entenia que aquest espai era l'espai de totes, no eren uns interlocutors vàlids, que allò no era fer política.
Això era la primera, que ocupar un espai, recuperar-lo i fer activitats i teixir comunitat i teixir vincles polítics, això no és fer política perquè està fora dels marges dels que marca la institució. Això era la primera lectura que ens feien. I la segona lectura era que aquella forma de fer, aquella forma de fer que ells no, aquella forma de fer violenta, en cap cas podia ser un diàleg comunicatiu, no? Però clar, això és mirar només una part, perquè si tu mires les taxes d'atur, mires la capacitat participativa que tenim avui dia les persones, si tu mires quina capacitat tens tu d'intervenir en la política quotidiana de la teva ciutat o del teu país, moltes vegades segurament arribaràs a la lectura que moltes vegades no tens més vies que aquesta, per molt que se surti moltíssim del que es consideren les formes clàssiques de fer política. No sé si m'estic explicant. És a dir, ens deien que nosaltres no érem interlocutors i que el que s'estava fent respondre de manera contundent a la ciutat tampoc era fer política, no era vàlid dins del diàleg polític. I jo crec que això s'ha de combatre també, perquè els moviments socials són agents polítics vàlids. Una altra cosa és que vulguin o no vulguin interlocutar amb l'administració, això és un altre tema, però això no els invalida com a agents polítics. I que el diàleg polític té moltes vies de fer-se. I que quan a l'altra banda tens una paret i és un diàleg de sords, el que no se't pot retreure és que tu estàs tenint uns mitjans que no es consideren vàlids. Perquè llavors aquí és quan nosaltres juguem només amb el marc del poder, no? Perquè és, el poder diu, tens aquests mitjans i si tu no els pots fer servir o no et funcionen és el teu problema. Doncs també combatem això, no? El marc no pot ser el del poder, el marc ha de ser el que construïm col·lectivament. Una altra cosa que sí que es pot fer des de la institució o es pot fer amb una mica més de facilitat que potser des dels moviments organitzats o les organitzacions més que estan fora de la institució és la fiscalització, no? La fiscalització d'actuacions concretes dels cossos policials que actuen a Catalunya. I fiscalització, primera, perquè tu tens la capacitat de demanar informació, no? I tens els teus drets, diguéssim, el teu dret com a diputada entra al poder demanar informació i se t'ha de contestar. I segona, perquè tu tens capacitat mediàtica, per tant, d'alguna manera és un escàndol que tu diguis que se t'està amagant determinades coses, no? En clau de fiscalització, nosaltres utilitzem diverses vies. Una és la demanda d'informació, l'altra és, en alguns casos, doncs, per exemple, amb el de Juan Andrés Benítez, estem barallant-nos perquè ens deixin accedir als informes jurídics que va fer la conselleria que van fer que el jutge absolués o no condemnés tant com es demanava, no? com els moviments o les organitzacions demanaven als Mossos que van apallissar i assassinar el Juan Andrés Benítez. I llavors també podem, o d'alguna manera intentem fer-ho poc, perquè sempre és un terreny perdedor, però portar a comissió, diguéssim, les preguntes o les determinades explicacions a la conselleria o als agents corresponents. Això ho van fer amb el Banc Ocupat, per exemple, no? Quan es va desallotjar el Banc Ocupat de Gràcia, nosaltres vam exigir que vingués el director general de la policia i vam exigir fer-li, diguéssim, interrogar-lo, no? Perquè tots els grups li poguessin fer preguntes. Això és una opció que només... Sí, esperem que passi l'ambulància. Ara. Això és una opció que només funciona quan l'escàndol o quan el que està passant està a tots els mitjans del país, com era el Banc Expropiat en el seu moment o com va ser Can Vies, també hagués pogut ser una eina que hagués funcionat, però que no funciona o que no acaba de tenir resultat per casos en els que vosaltres sabeu que una de les principals lluites de la repressió és lluitar contra el silenci i contra l'oblit, no? Aquells casos que ja ningú se n'en recorda, portar a comissió és perdre bastant la batalla perquè tu ja d'entrada aquell és un terreny en el que perds. Una d'altra de les, en clau de fiscalització, una altra de les coses que s'ha fet en aquesta legislatura que en aquest sentit és interessant és el grup de les pistoles Taser, per exemple, no? El que passa que són grups que en els que tu perds perquè diguéssim que l'aritmètica parlamentària és la que és i la majoria de partits són d'ordre i per tant són totalment contraris a que tu obris finestres al departament o a la Direcció General de la Policia. Però la valoració que nosaltres fèiem és bé, hem perdut, però almenys ens ha servit per posar al centre del debat i ara tothom sap que els Mossos d'Esquadra podran tenir pistoles elèctriques i alguna cosa que normalment hagués passat desapercebuda, doncs
almenys l'hem posat a sobre la taula. Nosaltres també hem tractat de fer propostes com de que generi un observatori que pugui tenir capacitat sancionadora en aquells casos en el que la direcció general, els Mossos d'Esquadra o les policies locals s'excedeixen i vulneren els drets de les persones detingudes, però com us podreu imaginar, no ha tirat endavant perquè l'aritmètica parlamentària és la que és. Ja acabant, l'altra capacitat que tenim nosaltres és la de la visualització i actes com aquest o rodes de premsa com les que vam fer l'altre dia amb el Valtònic, amb el cantant de rap, que com sabreu també està encausat a l'Audiència Nacional per una cançó que qüestionava la monarquia, doncs tractem de donar cobertura a tots aquells casos repressius que ens arriben i que nosaltres podem ser de suport i d'ajuda. Tot i això, una de les conclusions més frustrants però alhora més esperançadores que jo crec que et treus de quan estàs a la institució és que la institució per se és un espai que no és transformador, és un espai fet per les èlits i pels interessos de les èlits i és un espai on gent com nosaltres, gent com la CUP, qualsevol esquerra transformadora que vulgui canviar les coses, té el recorregut limitat. Que per tant la institució només té sentit si hi ha un moviment popular fort i que la institució només té sentit si tu paral·lelament construeixes la teva de pròpia d'institucionalitat. Espais com aquest són les nostres institucions, les nostres estructures, no? I el barri de Sant Joan em sembla que és un dels barris d'aquesta ciutat on més institucionalitat pròpia hi ha, no? En aquest sentit, fartes o preocupades, dic fartes perquè no sabíem gaire què fer, no? Preocupades de que ens arribessin tants casos repressius al Parlament, vam decidir, i amb aquesta lògica de que això ho guanyarem al carrer sobretot i la institució anirà darrere, vam decidir fer un llibre on hi pogués escriure molta gent i on poguéssim fer un recorregut dels darrers 10 anys de repressió als Països Catalans. I un llibre que ja ha sortit fa una setmana, que es diu Antígona Emmordassada, on també hi escriu el David. I és un llibre que nosaltres estem molt orgulloses perquè entenem que per una banda és resseguir totes aquelles resistències que col·lectivament hem sigut capaces de fer davant de casos repressius com el de Can Vies i molts d'altres, i també t'adones que amb la lluita antirepressiva som espectacularment creatives, espectacularment comunitàries i espectacularment estem tinguent la capacitat política de reinventar-nos tota l'estona, no? I pensàvem que això també s'havia de posar en valor i per això vam decidir fer aquest llibre. I he volgut acabar amb el llibre perquè la veritat és que explicar-vos què es pot fer des de la institució en matèria antirepressiva és una mica trist i per tant acabar amb un llibre sempre et dona una mica més d'alegria i de continuar. I ja està. Una cosa que comentava la Mireia sobre la búsqueda d'interlocutors per part de la institució, la violència. Us puc dir de primera mà, perquè així ho vam viure i ho vam saber en el seu moment, que Xavier Trias intentava trobar interlocutors com fos. Vull dir, trucava a pràcticament totes les associacions del barri cada dia, matí, tarda i nit, buscant algú amb qui parlar i amb qui negociar, mentre al mateix temps estava dient per televisió que no pensava interlocutar ni dialogar amb ningú que estigués participant d'aquelles mobilitzacions. Per tant, una cosa és el que es diu davant dels mitjans de comunicació i l'altra cosa és la realitat, que moltes vegades dista molt del que es diu. I com a exemple, la conseqüència directa del que va passar la tercera nit de mobilitzacions, la nit en què hi va haver una major confrontació i una major violència, l'endemà al matí va ser l'alcalde de Barcelona el que va decidir aturar l'enderroc de l'edifici. Deixo aquesta dada perquè em sembla que és prou significativa de què és el que valoren i el que no valoren des de les institucions a l'hora de prendre certes decisions i què és el que diuen en els mitjans de comunicació, que moltes vegades no és molt concordant. I en relació a les mobilitzacions, un dels aspectes importants també de les mobilitzacions i de les conseqüències repressives que se'n deriven és la imatge, no? La fotografia. Tant el fet de que s'utilitzi la fotografia com un mecanisme
repressiu, no? la recopilació d'imatges per part dels cossos policials, com el fet que la imatge sigui utilitzada com a eina de denúncia i de visualització d'aquestes protestes, no? És la cara i la creu una mica de la imatge, i el fotoperiodista Víctor Serri doncs ens pot situar una mica en aquesta experiència com a fotògraf de la directa en el cas de Can Vies i en altres casos en què la imatge ha tingut una importància destacada en l'àmbit repressiu i en l'àmbit de la denúncia. Hola, bueno, primer de tot, moltes gràcies per venir. Dues coses, per començar. No estic molt còmode aquí, normalment estic al darrere de les càmeres, per tant, bueno, és important subratllar que això és el meu lloc i no tant aquest. I la segona cosa que m'ha recordat, intentar parlar de manera una miqueta més clara. Però nosaltres, fotògrafs i fotoperiodistes, fem el que podem per dir en un altre llenguatge, que és el de l'imatge. Per posar una mica de context, jo penso que sabré una mica d'analitzar la situació actual de les imatges en per si, en el sentit. En els últims anys hem viscut una democratització total de les imatges en el sentit que no només els mitjans de comunicació tenen el monopoli de poder fer fotografies i documentar el que està passant al carrer, però també qualsevol persona amb un mòbil pot fer l'entrenament de les fotos, pot generar documents gràfics que expliquen el que està passant. I de l'altra banda s'ha generat justament en contra d'aquesta democratització de la imatge un procés per millorar la capacitat per part dels cossos de seguretat i per exemple els Mossos d'Esquadra de generar continguts gràfics, vídeos, imatges i tot el que més. Fent uns quants exemples, o sigui, no només els Mossos tenen una càmera fotogràfica, o sigui, a vegades segurament heu vist la càmera que està amb un monopié, que en tenen un parell, també tenen una càmera Nikon, però justament el 2014, per exemple, Interior va decidir els Mossos d'Esquadra, el Sant Ecolòs sobretot, d'unes quants GoPro. Parlem de 70.000 euros, a cada GoPro val 450 euros. Doncs estem parlant d'una gran quantitat de càmeres que són molt petites, tenen una angle de visió molt gran de gairebé 180 graus, que estan connectades amb wifi a una distància de 180 metres. Per tant, es pot veure directament el que estan veient els Mossos i es pot haver un control directe de les informacions gràfiques que poden veure. I això és una primera cosa, perquè molt sovint, quan parla de manifestant de tothom, qui té una càmera fotogràfica gran i negra i està davant de la pancarta és l'únic que està fent fotos, i no és absolutament així. Molt sovint són altres càmeres que estan armant, no? Sobretot els cossos. I una altra cosa important és que justament en el cas de Can Vies veiem com justament aquest procés de democratització, també juntament amb la presència de mitjans de comunicació alternatius, de fotoperiodistes independents, es pot començar a testimoniar tota la brutalitat policial que passa en diferents casos. Casos com per exemple el noi que li van trencar l'orella amb un cop de porra, que mitjançant justament la fotografia que va fer el col·lectiu de Movimiento es va poder veure clarament que era un xaval amb la bici que havia de veure ell, que era un col·lega, i gratuïtament van trencar l'orella. Un altre cas és el cas del portal aquí a Plaça de Sants, que acabada la manifestació, el dimarts, si no m'equivoco, estaven a punt de pujar, perquè no queda per menjar, es van trobar, els Mossos el van detectar, van entrar, van trencar el cap i tot, i en aquest moment la part més experimentada d'aquest moment va ser quan, a la sortida, o sigui, després de totes les cores, males maneres, d'aquest portal, es va presentar el Jordi Arasa i va preguntar si estaven bé i si feia falta una ambulància. O sigui, els mateixos autors de l'agressió eren els mateixos que d'alguna manera democràtica intentaven una mica pal·liar el que havien fet, una cosa necessàriament important. Doncs justament amb aquesta visió hi ha aquesta lluita d'imatge entre qui les produeixes, els Mossos d'Esquadra, que després intenta generar arxius no sabem on van i què passa amb tot aquest material gràfic i portar l'atenció judicial, i de l'altra banda totes les informacions que es produeixen per part dels mitjans alternatius i de la directa d'altres que intenten revertir el discurs hegemònic que la violència són les societats que tenen els contactes. Aquesta és l'imaginari col·lectiu que s'ha fet. És una tasca força complicada també perquè és molt difícil detectar les intencions de
qui és un periodista gràfic i té una intenció de revertir el discurs hegemònic i de qui és un periodista gràfic i està justament alimentant també el discurs dels mecanismes de comunicació, penseu en el lligat a la voluntat del poder. El que deia justament abans el tipus era bastant emblemàtic, o sigui, el que és mateix deia que no als grans mitjans que tenien aquest discurs principal perquè no s'ha de parlar amb els violents i l'altra banda per exemple. A part de nosaltres que estem per aquesta altra banda de la barricada, la intenció és intentar explicar a les persones que la violència no és només un contenidor cremat, sinó que això és una violència que ens dona a revés, és la voluntat del policia, la impossibilitat de poder augmentar el tracte que reben les persones en el moment que van detingudes, que és una altra cosa que en canvi ha sigut de manera molt clara, o sigui, era impossible apropar-se funció també de baixa llum, o sigui, com que són tècniques vàries, el que estaven fent els Mossos d'Esquadra. O sigui, no es podia documentar quina actuació estaven fent. I altres moments, com per mi el que jo vaig veure amb més por, o sigui, tenia por del que podia passar de les persones que van ser encapsulades al dissabte, va ser l'última manera de ser. En aquest moment hi va ser una separació molt neta per part dels Mossos d'Esquadra, eliminant a la zona de l'encapsulament totes les persones que eren a la compremsa, bloquejant amb dues files de furgons la cantonada i d'allà començant a registrar, fent fotos i vídeos per tots els manifestants que estaven present en aquell moment. Parlar de justament qui s'ocupa del tema documental informatiu, era impossible poder veure el que passava. Només un parell de companyes han pogut posar un terrat i veure el que estava passant. Per tant, hi ha com una voluntat de separar la informació i mantenir una hegemonia total per part del Mossos d'Esquadra, dels Cossos de Seguretat, dels grans mitjans i dels interessos principals de poder sobre aquesta cosa. Tampoc ho explica molt bé, perquè al final nosaltres amb una imatge ens ocupem de mostrar les coses i és un llenguatge molt ràpid i universal que sempre la veritat. I així és. De fet, Una de les batalles que hem tingut nosaltres al Parlament, a l'interior, aquesta legislatura, era precisament que no requisessin càmeres. Quan vam entrar la moció aquesta que us deia de l'Observatori de Garantia de Drets, un dels punts era que els Mossos d'Esquadra no podien requisar càmeres a periodistes, ni borrar fotos, ni fer res d'això. I ens van votar en contra. I després el Sindicat de Periodistes va posar el crit al cel i ho vam tornar a votar en comissió i més o menys es va aprovar, i dic més o menys perquè el redactat era bastant genèric. Però va ser una de les batalles de que es negaven a permetre que ells no poguessin treure les càmeres a gent que precisament estava fent el que tu explicaves. Moltes gràcies, Víctor, Mireia. I bé, per últim doncs intervindran més protagonistes d'aquesta jornada, que són l'Adrià i el Franz, que el proper dia 20 afrontaran aquest judici, i a qui els passo la paraula. A veure, primer de tot, evidentment, gràcies a tots i totes els que avui heu vingut, però també als que ja ens han vist en alguna altra xerrada prèvia que han fet a diversos punts de Catalunya, i també especialment l'ocasió de donar les gràcies a la gent del grup de suport que es va constituir poc després de la nostra detenció i que fins al dia d'avui ha estat treballant perquè aquesta xerrada, per exemple, i tota la campanya sigui possible. I per tant, a cap i a la fi, a nosaltres ens va tocar pringar, però sense ells no hauríem pogut arribar fins aquí. I això, a cap i a la fi, és una de les coses que la repressió ens aporta, que és que, per molt que sigui fotut en un sentit, també ens fa més forts en un altre. I per tant, és la cosa bona que crec que hem de ressaltar. I per tant, en aquest sentit, doncs, gràcies al grup de suport. Llavors, a veure, ens han partit una miqueta així la xerradeta entre els dos, i jo us explicaré primer el... Nosaltres ens vam detenir el dimecres, cap a la nit, estàvem tornant... De fet, ens vam detenir molt a prop d'aquí, en un d'aquests carrers d'aquí al darrere. Estàvem tornant cap a casa meva, jo en aquest moment vivia aquí a Sants, i la nostra detenció és tan aleatòria com el fet que el carrer on estàvem
es va plantar una furgona a una punta, una altra furgona a l'altra, i tots els que estàvem a dintre vam ser detinguts. Sense més, sense que en aquell carrer realment no estigués passant res, de fet. Amb nosaltres, com a prova d'aquesta aleatorietat, és que van detenir un holandès, un xaval que acabava de baixar de casa de la xicota, i va tenir la mala sort de baixar just en aquell moment quan el carrer estava tallat i ara també s'enfronta a 3 anys i mig de presó. I ell no li pregunteu què es canvies perquè no ho sabia. I potser ara ho sap perquè pringa per això, però sense més. O sigui que, i això també és algo que s'hi va veure al llarg de totes les detencions i que quan nosaltres estàvem dintre la cel·la parlant amb la gent ho vam poder constatar, que era, havien detingut a molta gent que sí, n'hi havia molta que havien anat a les manifestacions, però n'hi havia molta més que simplement estava al lloc on no tocava en el moment menys indicat. I gent que havia estat detinguda aquí a Sants i que no sabia el que era canvies, n'hi havia uns quants. Per tant, això també et fa plantejar una miqueta quin és el criteri de la policia a l'hora de fer detencions en situacions així. I el fet que arribem a més de 80 detencions ens fa entendre que l'objectiu era simplement posar la por a la gent perquè no sortís a manifestar-se. Llavors, bé, això seria una miqueta la situació en què ens trobem aquell dimecres. A partir d'aquí es crea el PIC Sortint, es crea el grup de suport que es posa a treballar i per denunciar el nostre cas, igual que el de molta altra gent, i el fet de que denunciar que és una repressió política. I en aquest sentit, ara nosaltres, en aquell moment érem estudiants de la Pompeu Fabra, jo sí que vivia aquí a Sants, però no soc de Reus, no soc d'aquest barri, en el sentit que hi vivia, i la campanya que ens plantegem fer és com a, en tant que estudiants, que estàvem lligats no només a Can Vies, perquè havíem participat, perquè era com molts altres moviments de la ciutat, era un referent, sinó també perquè el que es viu aquells dies en aquest barri és en bona mesura una militarització per part dels Mossos d'Esquadra. Jo recordo l'helicòpter sobrevolar aquest barri durant fins a altes hores de la nit, quan les manifestacions ja s'havien acabat, era una presència constant de la policia durant tots aquells dies. Però el que crec que també és important ressaltar és que durant tota la setmana el moviment estudiantil des de les universitats i centres educatius es va organitzar per fer difusió de les convocatòries, per venir conjuntament a les manifestacions, i això també s'ha d'entendre perquè hi ha un lligam de molts anys, de molts barris de Barcelona amb el moviment estudiantil, i en aquest sentit jo crec que si nosaltres en aquest moment com a estudiants vam venir aquí al barri és perquè el barri en el seu moment ja va venir al moviment estudiantil, i això ja és experiència personal, que quan l'any de Bolonya, per exemple, l'any curs 2008-2009, si no vaig errat, després que els Mossos d'Esquadra entressin a desallotjar el rectorat de la UB un 18 de març, al cap d'una setmana es va fer una manifestació estudiantil on precisament el que no hi havia ja eren estudiants, allà hi havia tothom, perquè durant tota la setmana el consistori i la Generalitat s'havien dedicat a criminalitzar el moviment estudiantil, havien retirat, crec que es va arribar a fer, de retirar gairebé tots els contenidors del centre de Barcelona. L'Ajuntament estava dient, donant el missatge que la gent aquella vespre no sortís al carrer perquè hi hauria foc, i des del moviment estudiantil i gràcies a les entitats i associacions de Sants no van caure en aquesta trampa de ens volen criminalitzar a qualsevol preu perquè si fa por el nostre missatge d'universitat, d'educació pública i de qualitat, i aquella nit que havia de ser de sang i foc al centre, ràpidament es va acabar convertint en un moviment estudiantil, una manifestació de milers de persones que va venir cap aquí al barri, que el barri ens va acollir, que les entitats i veïns ens van acollir, i van poder acabar aquí a plaça d'Osca sense que hi hagués cap tipus de disturbi, sense que els Mossos, que estaven desitjosos de carregar, ho poguessin fer. I això va ser gràcies a la gent del barri, a la gent de Sants. En aquest sentit, jo crec que aquella primera ajuda que els ens vau fer com a veïns i veïnes, com a estudiants, era l'hora que poguessin retornar defensant els barris i defensant un model de ciutat contrari al que propugnava els elits d'aquesta ciutat, on precisament ens estem transformant en un lloc on els veïns i veïnes no hi poden viure. Això per una banda, i per l'altra dir que una de les feines que també s'ha intentat fer és conscienciar que la repressió política, i com a mínim ho hem intentat fer a Reus, amb els companys i companyes d'allà,
no és una cosa que només passa a la gran ciutat, que truca surt per TV3 i tal, i és el que els casos més coneguts, sinó que és algo que es viu arreu del país. I és algo que costa, perquè parlar-los de arreu, parlar de canvies és... Parlar arreu de canvies és complicat, bàsicament perquè una casa ocupa on durant una setmana pels mitjans sortia que tot era foc, i guarros i coses així, i llavors és complicat explicar-li a la gent el que és i el que realment es fa. I en aquest sentit, clar, contextualitzar-ho és complicat, però explicar-los que també és la pressió política i que no només és aquest cas, sinó que n'hi ha molts més, que també a molts pobles i ciutats es viu, és un tema complicat. A nosaltres ens ha tocat viure ja diversos casos a Reus, vam tenir un cas que se'ns va desallotjar del ple de l'Ajuntament per denunciar l'especulació urbanística, tenim un altre cas que per festa major la Urbana va acabar amb pentes i cops de puny, de fet, contra la gent durant festa major per protestar contra les retallades. També tenim casos del Patxi, un dels companys de la vaga general detinguts i que sortia al web de delació de Felip Puig i que també està a l'espera de judici. Tenim un altre cas de l'Isaac Granell, que quan van entrar els Mossos a la UDG a Girona per protestar contra les retallades, també tots ells s'enfronten possiblement a més anys de presó que nosaltres. I contextualitzar tot això és complicat. I és una de les tasques que intentem fer precisament per donar-li sentit. Donar-li sentit al sentit de dir, el que volem és, no és el nostre cas, no és el meu cas, és molt més, i hi ha tot un fil conductor. Jo no vull que la gent se solidaritzi amb mi per em conèixer, no, sinó perquè hi ha un motiu polític. I això és una de les tasques que estem intentant i que gràcies al fet que avui podem estar aquí i podem donar aquest sentit més global. I, bé, no sé, Frans? Hola a tothom, òbviament també donant novament les gràcies a tots i totes els que heu vingut. També repetir el que ha dit l'Adrià, però per nosaltres que hem estat vivint tot aquest procés és molt important tornar a donar les gràcies al grup de suport, que han estat una peça indispensable en tot aquest xirigall que s'ha muntat aquí. I res, això, una abraçada de tot cor per ells i per tots i totes vosaltres. Després, no m'han deixat gaire de què parlar, o sigui, s'ha dit tot, de veritat, ja. Per tant, l'únic que faré serà recollir aportacions prèvies ja, intentar complementar-les, diguéssim. Millorar-les no, perquè no es pot millorar, però complementar-les, no? Recollint una mica la primera, el que ha començat explicant la Mireia sobre la violència i el doble barem que hi ha, no? A l'hora de ponderar des de l'opinió pública, des dels mitjans de comunicació, què és violència, què no és violència, realment és supermolest, això. Qui és violent i qui no és violent? Ja no és coses. Doncs això, recollint això que començava explicant la Mireia, suposo que qui més qui menys ja ho deu haver pensat o deu haver escoltat aquesta reflexió, no? Que quan, diguéssim, hi ha manifestacions, hi ha protestes socials que acaben en cargues o hi ha els típics aldarulls, el missatge que donen els mitjans de comunicació i diguem, les èlits, els partits polítics d'ordre, és unidireccional. No? És a dir, només hi ha uns violents i un tipus de violència que som que sortim al carrer a protestar, no? Aleshores, aprofitant, diguéssim, que a l'Adrià ja ens ha tocat passar per tot això, un dels objectius també de la campanya, a part d'explicar el nostre cas concret, demanar l'absolució, la repressió política, també era una mica intentar, a tot arreu on anàvem i a les entrevistes que ens han fet i tot, ficar aquest missatge, no? De que estan en una situació com la que estem, d'una crisi sistèmica que dura ja un porró d'anys, on hi ha unes taxes d'atur escandaloses, on hi ha gent que hi ha milers i milers i milers i milers de persones que l'han fet fora de casa, on han ficat barreres a l'accés a l'educació, no? A pujant les taxes
universitàries, reduint les beques, amb l'aprovació de la LOMQE, on van fer una reforma de la Constitució que posa per davant tot el pagament del deute abans del finançament dels serveis públics. No? En tot aquest context, i podies anar sumant. En tot aquest context, quan surts a protestar per la vida de la misèria que ens estan deixant sobretot en el jovent, resulta que el violent ets tu. O sigui, la violència estructural a la qual ens estan condemnant, no? Com gent que... Hi ha gent que s'ha acabat suïcidant perquè l'han deixat sense casa, gent que no pot alimentar els seus fills, gent que es mor perquè no pot pagar la llum i aleshores ha d'encendre una espelma per veure-s'hi i mor en un incendi perquè li han tallat el gas. I resulta que quan surten a protestar per tot això i perquè volen tirar a terra un dels espais que precisament intenta bastir un model alternatiu que no permeti tot això com era Canvies, quan sortim a fer tot això, els violents som nosaltres. Doncs aquest és una mica el missatge que, aprofitant la nostra campanya, és un dels objectius que ens vam marcar, intentar incloure aquest missatge de la manera més humil que puguem, perquè òbviament els nostres mitjans són molt limitats. Aleshores, què més? Bueno, el gruix de la intervenció no per aquí, no queda gaire més. També, com ja també... És que la Mira ja ha dit quasi tot el que volia dir. Ho ha fet millor que jo, segurament. També dir que... Sí que és veritat que la repressió té diversos... La repressió política té diversos objectius, no? No ho descobriré la sopa d'all, però em torno a parlar i, per tant, parlaré. Diguéssim que podríem dir que és com el més immediat, no és neutralitzar la protesta en si, la protesta en qüestió, no? Després hi ha un més a mitjà termini, que és el de posar la por a la gent, tant als militants com als no militants. Si a tu t'havia passat pel cap anar a una manifestació que hi ha d'aquí dues setmanes en defensa de la universitat pública o de la sanitat pública, o el que sigui, i veus que un company teu l'han fotut aquest marrón per res, doncs potser tu penses dos cops, no? Doncs aquest seria com l'objectiu a mitjà termini, no? Després hi ha un tercer, ja diguéssim, que és el que ha comentat la Mireia, que és més, no sé com dir-ho, més estructural, que és el de dividir-nos i el de separar-nos, no? Una mica, perquè quan... Una reacció força normal i relativament comprensible quan passes tot això és que tu t'aïlles una mica, no? Tota activitat militant, tota activitat política que haguessis estat fent fins aleshores és un procés que costa, no? A mi almenys em va costar una miqueta. I aleshores, doncs això, per tant, la solidaritat, vull dir que avui estigueu tots aquí, que quan nosaltres sortíssim de la comissaria hi hagués tantíssima gent esperant-nos, totes les mostres de solidaritat que van anar rebent al llarg d'aquests quasi 3 anys ja, doncs tot això és fonamental perquè nosaltres diguéssim que no ens haguem retirat de, potser de primera no, però de segona línia política, no? I això doncs també és fonamental. Aquí no s'ha dit també, però... Ara no la veig, però m'ha semblat veure que hi ha gent de la xarxa de familiars, de represaliats i detinguts. Allà estan. Una abraçada molt forta per tots vosaltres, que passin a la família. Em toca fer una part més personal que política, però ho veia. El paper de les famílies moltes vegades quan s'expliquen casos repressius i tot plegat queda una mica com... en un segon o en un tercer pla i realment són un puntal importantíssim per poder tirar endavant tot això i que heu fet una feina brutal, o sigui, genial. Des d'aquí també tota la meva admiració i respecte. I res, per últim, ja per acabar, que reivindicar també que es parla molt de tot el que va passar a Canvies aquells dies i tal, però perquè com que resulta obvi, perquè estem a Canvies, però mai s'explica que tot el moviment de resistència que es va generar va aconseguir guanyar. I quan vam aconseguir que Canvies no anés a terra, no? I el deute històric, que almenys és el moviment estudiantil, teníem amb la gent de Sants i amb la gent de Canvies, doncs mínimament el vam poder saldar. I això també és una cosa que ens agrada recordar, que tot i la repressió, diguéssim que lluitar i sortir al carrer i mobilitzar-se serveix, encara que... Normalment anem encadenant derrotes, però de tant en tant, d'anar insistint, aconseguim alguna victòria. I la de Canvies jo crec que és un exemple recent, important i a tenir en compte. I no sé, escriu més coses, però ja està. Sí. Anem una mica justos de temps, però havíem previst
alguns tots d'intervenció des del públic. Aleshores, recollim tres o quatre paraules, si us sembla, la gent que vulgui intervenir, que vulgui fer aportacions o algun comentari al voltant dels fets o de situacions similars que s'hagin viscut en altres casos. En cas que hi ha gent que vulgui parlar, si no hi ha gent, doncs ho donarem per acabat. Però si hi ha algunes paraules, doncs ho prenc nota. Ningú vol parlar? Bé, doncs, si us sembla, són una última aportació de la llei. Arran del que deies tu, ho estic tot recordant el que volia dir, era que hem d'estar convençudes que malgrat la repressió, malgrat que a vegades guanyem, a vegades perdem i que a vegades costa tot molt, som l'única esperança que té aquest món, eh? I això ho hem de tenir claríssim i no baixar mai el cap. Bé, només convocar-vos a totes i a tots a la concentració que hi haurà el proper dijous, dia 20 d'abril, a les 10 del matí, davant de la Ciutat de la Justícia, que és el moment en què començarà aquest judici, i donar les gràcies a tothom per haver vingut, per haver escoltat les intervencions i per compartir aquest moment col·lectiu tan important en els processos repressius. I també està obert i per tant podeu seguir la tarda, doncs, aquí a la Cafeta de Bombers. Moltes gràcies.